Estem parlant de 19.600.000 euros que rebrà en inversions la ciutat i que rebrà la ciutat i que si este govern, junt a la Generalitat, no haverà fet els canvis, que avui donem un pas més en els projectes, haverem perdut perquè vostès havien sigut incapaços de posar-los en marxa. I gràcies a això la ciutat rebrà unes inversions, evidentment, en una fórmula econòmica que és la que la Generalitat ha pogut fer ús en aquests moments. Perquè, evidentment, hi ha zones de la ciutat on se ens acumula un cabreig d'anys. Per exemple, evidentment, en el mercat central i en l'entorn de la plaça de Bruixes, perquè, òbviament, quan la gent està desquiciada d'anys, de legislatures, d'empastre, i el cas de la plaça de Bruixes és un exemple on se va fer un aparcament que pel seu tamany i vinculat a una infraestructura que era la futura estació del metro se suposava que hauria de estar a l'entrada de la ciutat, no en el centre. Òbviament no és el nostre model, però òbviament hi ha uns diners públics colgats en el subsol que el govern va a posar en marxa per raons òbvies, però que no compartíem ni com es va fer, i la prova és que a quin punt hem arribat, per suposat, i anem a acabar-lo. I per això anem a tindre que destinar, per exemple, un projecte a això, a acabar l'empastre que vostès van deixar, vostès i la Generalitat, governada pel Partit Popular, i que ha costat molt de desemmaranyar, que és el que realment fa que la gent no es crega res, perquè alguns comerciants de la zona duen tants anys aguantant les seues mentires que, òbviament, és normal que tinguin impaciència i tinguin ganes d'acabar. I acabe perquè el senyor Galiana pugui explicar alguns punts del tema del mercat.